Soc un funcionari. Jo rebo a tothom igual. Motiu del viatge? Procedència. Bakú. D'on ve? Yerevan. Tbilisi. Diuen que l'amor no té fronteres, Tashkent. però pels amants sí que n'hi ha. Motiu del viatge, turisme. Segur? Vull anar a veure la plaça Roja. Benvinguts a Moscou. El meu fill ha fugit de casa i no em respon les trucades. Que hi ha cua, sisplau. No m'has dit ni asa ni bèstia. I ara em truques per parlar de negocis? I per què coi ets estar pel teu fill? Perquè també és fill teu. Fill meu? El que no entenc jo és com pot fallar un gol des de 2 metres amb una pilota així contra una porteria de 7 metres. Bon dia. Prou sé que m'han reconegut. Destinació. Estats Units. Ah, ha decidit passar-se al futbol americà? La porteria és més gran. Costa fallar un gol, fins i tot per vostè. I et donen un casc? Perquè el públic no et pugui veure la cara. Torni'm el passaport. No vull perdre el vol. No vol perdre el vol, però perd els partits. No entenc una cosa. Per què sempre les dus al despatx? Hi ha bones vistes. Jo diria que el que tens és un bon cotxe i una bona cartera. Això és el que els interessa. Ai! Aquí n'hi ha dues. La russa per mi. Noies, I d'on heu vingut? Del Kazakhstan, d'Almaty. benvingudes. Durant aquests 23 anys, jo hauria pogut guiar pels veritables camins de l'amor. Armen, perdona, que et dediques a la poesia? Anar a ballar? I ara mira... Ja està, no tinguis por. Ajudeu-me! Saps l'alegria que tindrem si guanyeu alguna cosa? I llavors plorarem. I farem xerinola tota la nit. No li ha vist les cames? Les cicatrius als genolls? Vostè li ha vist els genolls? Doncs sí.